història està. Avui estem a l'espai Chef Capravo presentant un producte certificat com són el torró d'Agramunt. Primer, sinònim de qualitat. Segon, origen casa nostra, Catalunya, i autenticitat del producte al màxim. És el típic torró dur de tota la vida i vam ser la primera IGP del sector de la pastisseria que vam obtindre la indicació geogràfica protegida del torró d'Agramunt. Superinteressant. Va agafar un producte que és normalment bastant dolç, amb aquest toc de mel, l'avellana, i fer un plat salat de primer, un plat salat de segon i un postre. Hem agafat plats de la cuina catalana, però basada en el territori nostre, a Lleida, i hem tirat més cap als rostits. Uns raviolis de pollastre rostit fets amb pasta fresca. Trobo que amb el torró s'adapta molt, fa un equilibri que és bastant interessant. Hem agafat la carn de conill, que també és una carn que nosaltres tenim molta tradició de cuinar. Hem fet un rodó de conill desossat i en comptes de cavar-ho amb picada catalana ho hem fet amb picada de torró d'Agramunt. I de postres hem fet un núvol de mel torrada, el cremarem al moment i anem ficant diferents elements com la xocolata a la pedra també d'Agramunt, un praline de torró d'Agramunt. Les salses, totes les cremes i tots els elaborats que s'han fet estaven molt ben acabats i a més podies notar tots els ingredients que s'havien utilitzat en tots els plats. També fer aquesta cuina tradicional però amb aquest toc d'autor i amb uns emplatats molt elaborats y os permite disfrutar más encara de estas propuestas. Hemos podido disfrutar de la utilización de un producto muy de la tierra, muy identificativo, pero que está encasillado en las Navidades, en el mundo dulce, y lo hemos traído al mundo salado de una manera majestuosa por el chef Sergi. Capravo des de sempre ha estat molt involucrat amb els productes de proximitat i la veritat és que estem molt contents que doni un valor a les marques amb les IGPs i els seus productes. Avui ha estat una jornada molt agradable perquè hi ha hagut molt de contacte entre els productors del torró d'Agramunt, entre el Sergi, que ha estat allí cuinant i mostrant totes les possibilitats del producte, i entre tota la gent que ha assistit, tots els bloggers, influencers, i des de Capravo estem molt orgullosos de poder celebrar aquest tipus de jornada. Ràpid, còmode, bon producte. Supercontent perquè Capravo faci aquest tipus d'esdeveniments. El Chef Capravo és una proposta única, és un espai meravelloso. L'espai Chef Capravo em sembla un espai genial, la cuina està superben preparada, amb aquesta mena d'illa que els cuiners poden tindre aquest feedback de cuinar davant del client, que veguin el que estem cuinant i servir-ho i que la gent pugui menjar i disfrutar, i nosaltres al davant em sembla una idea genial.